Bé, com a empresa de sanitat animal hem considerat que és una responsabilitat preservar la salut pública i posar al servei d'aquesta sanitat pública els nostres centres de diagnòstic. Personal del laboratori clínic de l'Institut Català de la Salut de Girona, així com personal de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, es desplaçaran a les nostres instal·lacions i es faran càrrec de totes aquestes analítiques de PCR pel Covid-19, amb l'ajut dels nostres tècnics que són experimentats en biotecnologia en aquest tipus de procediment. És important dir que per al bon funcionament IPRA ha muntat un servei de logística per la recollida centralitzada d'aquestes mostres que arribaran al laboratori per ser processades pels dos equips humans que s'han muntat. Aquestes mostres s'analitzen mitjançant un mètode de laboratori anomenat PCR, que bàsicament es tracta de detectar l'ADN del virus que produeix la malaltia Covid-19 mitjançant el sistema de PCR que és el reconegut com a oficial per determinar la presència d'aquest virus. El primer pas es realitza al laboratori clínic de l'Institut Català de la Salut, en l'àrea sanitària de Girona, a l'hospital. I és molt important perquè és la inactivació de la mostra, és a dir, que els virus i els bacteris que puguin estar en aquesta mostra presents es maten o s'inactiven. Posteriorment, les mostres es traslladen als nostres laboratoris i nosaltres fem el segon pas, que és l'obtenció de l'ADN dels microorganismes presents a la mostra. I el tercer pas, que es fa amb una instrumentació específica de laboratori, les màquines de PCR, el que fa és determinar si l'ADN específicament del virus que causa la malaltia Covid-19 està present. Ho fa de manera molt acurada i molt sensible, quantitats molt petites del virus. Tots aquests processos i aquests passos es fan sota estrictes mesures de biocontenció per reduir o eliminar el risc per les persones que estan portant a terme aquestes analítiques. En aquests moments de pandèmia, de coronavirus, en què realment el sistema sanitari està estressat, hem hagut de recórrer a l'ajuda de la societat civil i realment és una sort que en una demarcació com Girona hi hagi empreses potents que en un moment donat poden fer un cop de mà al sistema sanitari. En un moment en què els mercats internacionals estan tancats, que és difícil aconseguir material, que fa falta incrementar molt l'activitat de determinats aspectes. Per tant, tenir una empresa com IPRA és un luxe, una empresa que està a mer, i que ens ha possibilitat el fet de poder fer una activitat de PCR normalitzada per tota la regió de Girona. Donem les mateixes prestacions al Trueta, que al Santa Caterina, que a Figueres, que a Palamós, que a Can Demànol, que a Olot, que a l'atenció primària, i això pensem que és important, i aquesta col·laboració dels nostres professionals, del nostre laboratori territorial, de l'IDIPG, el nostre centre de recerca IPRA, ha possibilitat que puguem nosaltres donar una resposta adequada des del punt de vista del laboratori en l'actual situació de pandèmia. Des de l'Institut de Recerca Biomèdica de Girona, de seguida que va començar aquesta crisi, ens vam posar a disposició del Laboratori Clínic Territorial de Girona per poder ajudar en el que fes falta. Inicialment vam posar a disposició del laboratori clínic, que està molt a prop físicament de l'edifici principal de l'Institut, els mitjans tècnics i humans per ajudar en el procés de les PCRs, en el pas de fer les PCRs. Inicialment, la preparació per donar aquest suport va ser a l'entorn del Laboratori de Diagnòstic Genètic aquí a l'IDIPG, que dirigeix el doctor Brugada. Es van demanar una sèrie de reactius i es van posar a prova els tests. En el moment de començar a fer les PCRs es van afegir voluntaris d'altres grups i en aquests moments disposem d'una llista de voluntaris que també inclou personal de la UDG i fins i tot un parell de startups gironines com són GoodGat i Microbial.